Bona nit i benvinguts a la Quas Televisió. Tenim la millor informació, però volem que participes en comentaris. Avui també tenim novetats. Comencem amb una informació en exclusiva. Presumptament, alguns ministres dels Estats Units han intentat comprar accions d'empreses bèl·liques abans del conflicte a l'Iran. És això informació privilegiada? Gràcies, Ian. Avui tenim a una megaestrela mundial. Al final de l'informatiu tindrem a Rosalía, que s'ha passat per als estudis de la CAS. Avui, en València, ha hagut una massiva manifestació en defensa de l'escola pública. I ara les imatges. Masón vol personar-se en la causa de la Dana. Serà per tindre tota la informació per si de cas? La jutgessa acaba de dir-li que no pot fer-ho. El Banc Central Europeu acaba d'advertir de la crítica situació si continua tancat. Podria haver-hi una gran crisi. La inflació ja ha pujat a Europa. El dièsel ja val més que la gasolina. Europa acaba d'aprovar noves mesures per estalviar dièsel i querosè. Restringirà viatges per reduir el consum. A més, l'Euríbor puja, afectant les hipoteques. Continua el control de plagues. Continuen en marxa les activitats per al desenvolupament infantil. Entra en marxa el segon pla d'acció. I ara, els esports. Ara, el partit de la selecció espanyola. De moment, empat a 0, encara et queda tota la segona part. Demà dimecres un poquet més fresquet i alguns núvols, 22 graus i algo de vent. Anyana sorpresa. Bona nit. La farmàcia de guàrdia de la Quas per avui dimecres està en l'avinguda Miguel Hernández número 1. Ala, s'està apagant foc. Me van a tornar a renyir.